I com no pot ser de cap altra manera, la festa major sense música no és festa major. La marxa nocturna va començar divendres a la nit amb Seu Rock. Ja és tradicional que la primera nit de la festa urgellenca es dediqui als grups de la ciutat. Els concerts es van celebrar als dos grans envelats que s'han muntat a l'espai de les casetes. En els solars al costat de l'aparcament Doctor Peiró, on hi ha les firetes, s'hi apleguen les caravanes de les colles i els espais per als concerts. Aquest any tornen a ser tots gratuïts i no se'n celebra cap al pavelló poliesportiu. Dissabte a la nit, l'espai de les casetes estava ple de gom a gom. La música en directe va començar a la mitjanit i no es va aturar fins a les 6 del matí. La gresca la va obrir el músic català Gerard Quintana, que també va repassar algunes cançons del ja mític grup Sopa de Cabra. Després van tocar simultàniament dos grups en els dos envelats. En un, els novells Filippo Landini, que tot just comencen a donar-se a conèixer. I en l'altre, els ja veterans discípulos d'Otília. El públic va gaudir d'allò més al ritme dels dos grups, cadascun amb el seu peculiar estil. El grup que va aconseguir aplegar més públic, però, va ser Autoput. La banda va versionar clàssics de la música i van haver d'allargar el concert més d'una hora del previst, ja que ningú estava disposat a deixar l'envelat i a parar de ballar. Tot i que el concert va acabar a les 6 del matí, la festa no va decaure i, com ja és tradició, l'espai de les casetes no es va buidar fins que va sortir el sol. La música, però, no és només per a la nit. Durant el dia també hi ha sessions de sardanes, per exemple, la de la Copla Bellpuig, que tot i la pluja de diumenge, va oferir un concert als porxos del carrer Major. La mateixa copla va ser qui va tocar el ball cerdà. També hi ha hagut ball de tarda per als que prefereixen no sortir de nit. L'orquestra La Xata va tocar diumenge al vespre a la plaça Catalunya. La mateixa plaça i la mateixa orquestra van repetir a la nit. Música per als més grans que prefereixen ballar en parella els clàssics de tota festa major. I diumenge a la nit també van repetir a les casetes alguns valents. Hi havia menys públic, ja que alguns han hagut de treballar aquest dilluns i d'altres han reservat forces per a la nit sense fi. No obstant, els que van anar a l'espai de les casetes van poder ballar al ritme dels grups Every Night i Buos. Els DJs de Seu Trònic van allargar la matinada fins que es va fer de dia. I was young.